Tremenda cola. Una cosa, em surt que puc gravar 4 minuts. Home, què? I no tenim ordenador per buidar. Voleu dir alguna cosa? Bon voyage. Bon voyage, ok. Let's go. Ha dit que podia anar al súper també. També per arribar al súper, sabeu? Opa. Mira qui he portat jo. I després el meu d'abuelita per anar a la platja. Ala, però és boníssima, que... I s'enganxa per darrere així. Toma! Del mercadí. Com tot aquest kit. La Maria està fent un Guadalmillán per veure'ns amb una tarima superalta que no sé si pujar-me o no, perquè està tranquil. I se vienen cositas. Bueno, no puc obrir-ho, passa res. Però mira, quines vistes. Oh, más patitos! Hi ha 2 patitos. Wow, es que has visto. Son increíbles. Oh, cookies. Son como los reyes de la playa. ¿Dónde están los patitos? Jo vull anar amb ells. Pues luego I si han són els nostres veïns. Són les nostres mascotes. De fet, es diuen Dinky i Danky. Voleu saludar? Hola! Ui, espera. Això a l'estiu és impossible venir a aquesta platja. Hi ha molta gent. Realment és que no es pot entrar. O sigui, al pati no es pot entrar. La Carla vol estar a primera línia. Mira-la, ja va. Està graciosa. I la Carla ja va. Carla! Voleu, el meu pare és micarada. Nosaltres amb... Jo la veritat és que... Jo també vull ser, jo també. No passa, tu. Està sortint sol! Per què? O sigui, s'ha ficat com a llibre aquí dins. Li feia por. Vale, què li heu ficat? Sal i oli i orégano. Vale, que està Collons. Sí. El viatge amb el que costava. Camina, camina. Estava que si s'ha diferent. La taula està gastant minuts. Aquí. Ray, que mona. Superguai. Jo me quedo aquí i us faré una foto amb l'analògica. Hola. Hola, Marie. Em diu que em queden 0 minuts de targeta. I hope it's a lie. Mira la Carla. On està? Què m'estàs contant? És la Carla? És una senyora. No te creo.